No t'hem conegut, Carles. Arribàrem tard, quan tu ja te n'havies anat. Més ben dit, quan ja t'havien fet fora. I vàrem ser tots privats de veure en la teva faç la promesa d'un món millor del qual tu n'eres senya i oracle. I vares acabar sent-ne màrtir, penyora d'un nou món que ho serà, que ho ha de ser per raó de la seva bona gent, de la gent millor que haurà d'haver-hi. Que hi haurà, com tu. I tot per obra de la follia xorca de criatures de cor sangonós i voluntat criminal que brandaren sobre teu iniquitat i delicte propis. Has deixat, però, rastre d'humanitat que no s'esborrarà mai, ans tot el contrari, encara creix i amara cadascuna de les obres i de les paraules adreçades cap al món que tu vesties amb escrits, conferències, llibres i accions que desactivaven tot l'error i malvestat que som capaços de produir. Qui podia pensar-se, doncs, que el fat et reservés un comiat tan sever, roí i ingrat? I que no torni a aixecar-se el patíbul en el clos august de la noble i estimada Girona, ni en cap altre indret del món. Vares néixer a Cadaqués a començaments de l'estiu de 1881, essent el més petit de 5 germans. Només amb 3 anys, amb pares i germans, arribares a Girona, que es va anar convertint el pas dels anys en marc humà, geogràfic i urbà dels teus pensaments, en referència vital del teu avenç personal i objecte preferent de dedicació i estimació. Aquesta Girona avui ha canviat. És un xic diferent de la que vares deixar, però s'assembla força a moltes coses que entreveies i pronosticares. Fins l'any 1976, en què la revista Presència li va dedicar un número extraordinari, Carles Rahola era un desconegut oficial. Després, 3 anys abans, havia llegit la meva tesi de llicenciatura sobre Rahola. Després va venir l'homenatge de l'Assemblea Democràtica d'Artistes de Girona, el llibre d'en Lluís Maria de Puig, un monument a la Rambla de la Llibertat i moltes altres coses. Però qui era Carles Rahola? Rahola era republicà, catalanista i d'esquerres. I per tot això va ser una més de les víctimes de la repressió franquista. Bona part de la seva obra la va dedicar a les comarques de Girona i especialment a la seva ciutat.
Els primers anys d'escola, a la de Sant Narcís del carrer de la Galera, avui Anselm Clavé, a l'Acadèmia del Pedagog Josep Dalmau Carles, al carrer de la Neu, constituïren el curt període de la teva educació elemental. De moment, no hi havia res més disposat per a tu quan a escolarització, perquè tota la resta va haver de sortir de tu mateix. Iniciares la vida laboral en la impremta que el teu pare instal·là a la plaça de la Independència, dirigida pel teu germà gran, Darius. La impremta fou per tu una porta que s'obria al món de les lletres mentre la de l'escola es tancava. On es manifesta més insuportable la injustícia de la desigualtat social és en el fet que uns, per privilegi de naixença, puguin cursar, a vegades aixorcament, en fàstic, estudis superiors, i d'altres més ben dotats que ells, amb un més fort sentit de responsabilitat, capaços de tots els sacrificis, els hi siguin inaccessibles. Tant com els fruits de la terra, s'ha de socialitzar el saber. Els nostres joves han de fer convergir tots els esforços llurs vers la implantació d'un regiment on sigui assegurat a tots un mínim de saber, a fi que les generacions venidores siguin més aptes que l'actual, més cultes i, per consegüent, més venturoses. Un parell d'anys després entraràs d'escrivent a la Diputació de Girona, on t'hi estares canviant-hi la categoria laboral fins al darrer dia, inversemblant i fora aviat de la teva detenció. L'inici d'un final que escapçava i sentenciava amb brutalitat abjecta, indescriptible, la llibertat d'un home, d'una ànima, d'un poble. El meu pare era una bellíssima persona, un home bo, un home dolç, un home que no s'enfadava mai. A nosaltres no ens havia pagat mai, que jo sàpiga, no, no... Era enemic de les bufetades, diguéssim, eh? Era una persona excel·lent. O sigui, és l'última persona que li havia de passar el que li va passar, al meu entendre. L'adoraven, tothom li deia que era un apòstol, deien. I mira, per això el van matar, perquè era massa bo i devia, no ho sé, devia representar la part bona. I a Catalunya no ens podien pas suportar. Això ja ho deu saber, que no ens suportaven els catalans, no. No, no. Ocupat com a redactor de El Autonomista i escrivent de la Diputació, vares començar així una xarxa de relacions que havien de descloure el caliu d'una Girona encara ensopida culturalment, carca i reaccionària políticament i social d'inicis del segle XX. T'hi ajudaren homes i noms de categoria: Xavier Montsalvatge, Miquel de Palol, Prudenci Bertrana, nucli dinamitzador d'un grup de contertulians molt més ample: Josep Terrats, Joaquim Pla, Josep Graït, Rafael Masó, Miquel Planes i molts més. Les accions no es feren esperar i tu estaves en el cor de totes elles. Impulsares les publicacions de l'Enderroc, Lletres, Lectura, Catalanitat, etc., que varen propiciar la celebració d'uns certàmens literaris antecedents dels definitius de la gran i veritable festa literària que arribava a partir de 1903 amb els primers Jocs Florals gironins. Un catalanisme militant i progressista agermanava els caps impulsors d'aquelles accions. Mentrestant, començares a publicar escrits en diaris i revistes de diferents punts de les comarques: Acció Catalana, Catalanitat, Ciutadania, Cultura, l'Ugeronès, a integrar-te en el jurat dels Jocs Florals i a publicar el primer llibre, Pequeños Ensayos, el 1905. És l'inici d'altres assaigs filosòfics més: Guió el filòsof de la solidaritat, del 1909, el llibre de l'August Alsina, del 1910, i Breviari de Ciutadania, del 1933. Rahola va ser un intel·lectual que es va formar pròpiament
pel seu compte, amb lectures. En la Girona del tombant del segle XIX al segle XX, absolutament clerical i molt reaccionària, la veu de l'autonomista era una veu potent, una veu d'obertura, amb dos grans valors, els valors republicans i Catalunya. Rahola va escriure el primer llibre el 1905, se'n deia Pequeños ensayos, i en ell hi havia una gran exaltació juvenil i gairebé romàntica de tipus Nietzscheà. Parlava del superhome amb un gran entusiasme. Ell s'adona després que això lliga poc amb les seves conviccions més profundes. Va trobar en pensador francès Guillot realment el model que l'ajudava per això, i per això es va decantar més per aquí, tal com també va abandonar el pensament d'Eugeni d'Ors, que ell trobava que era un pensament un pèl aristocràtic, un pèl pedant, un pèl prepotent. La seva última obra, el llibre de l'August d'Alsina, és l'última obra filosòfica, vull dir, d'envergadura, és la en la que ell reflecteix el seu pensament realment ja alliberat de les traves que ell assumís per força. Ja us he de dir, amics meus, que la joventut no s'ha de debatre en convulsions estèrils, ni ha de deixar-se portar per l'instint de destrucció, sinó que ha de fer, allà on es trobi, obra creadora. La joventut ha de comprendre que les seves aspiracions humanes i justes sols podran realitzar-se amb l'exercici de la llibertat dins de les lleis. Fora d'elles, no hi pot haver més que desordre i tenebre. Aquestes lleis, com tota obra d'homes, són perfectibles, però sols podrà perfeccionar-les un poble en el qual l'esperit de ciutadania sigui cada dia més afinat i el sentit de justícia més viu. Aquestes activitats professionals t'ocupaven les hores que combinaves amb el món sentimental. Et casares el 1913 amb Rosa Huguet, un matrimoni de tres fills. Tots ells havien de ser privats amb tota duresa gairebé 30 anys més tard del teu darrer comiat. T'endinsares a poc en l'univers ideològic del republicanisme federal, mentre creixia en tu el sentit social de l'art i t'iniciaves en el món de la creació literària, ara ja a partir del 1905, en llengua catalana, que tu entenies i presentaves com l'expressió genuïna de l'ànima del teu poble. La llengua ens imposa uns deures als quals no podem mancar si volem romandre fidels a l'esperit de la nostra terra. Ella ha de ser l'instrument adequat de la nostra cultura. Feu-la, doncs, cada vegada més bella, més rica i més apta per expressar totes les idees, tots els coneixements i tots els matisos de l'ànima humana. Ella ens ha fet invencibles en les hores adverses i vençuts i tot. Era la penyora certa de la victòria ineluctable. L'any 1922 fores impulsor de la creació de l'Ateneu de Girona, que presidires fins a la teva mort. Fou l'Ateneu l'entitat que donà empenta a una intensa activitat cultural de Girona. Durant aquests darrers anys et decantares per treballs d'història dels quals recollires importants guardons. Els treballs giraven majorment sobre la realitat històrica de l'àmbit gironí i català, esmerçant en il·luminar el rerefons històric de la població, l'economia, les classes socials. Un treball remarcable que culminà amb llibres com La ciutat de Girona, de 1929, La pena de mort a Girona, segles XVIII i XIX, de 1934, o Els estudis napoleònics, obra de 1938, a més d'altres, en què destapaves i iniciaves una historiografia original sobre la interpretació dels fets de la Guerra del Francès en terres gironines, buscant-ne l'objectivitat i la lliçó dels fets documentats rigorosament. Aspireu a deixar un bon record de la vostra vida i de la vostra obra. Penseu que no tot acaba amb nosaltres i que hi ha un poble que recull el nostre heretatge espiritual. Ho solen parlar massa, amics meus, dels herois i dels fets de la guerra del passat. Ja és hora que us parlin més de la civilització i dels seus artistes. En cada pedra dels monuments que hi ha ací allà de la nostra terra, batega l'esperit d'una generació. El
que ha quedat de més gruix de la seva obra és la d'historiador. I d'un historiador sui generis. Com a historiador anava més enllà que la pura narració, feia una narració bastant literària també. Ell es va ocupar dels oblidats de la història. Es va començar a fixar en tots aquells personatges i els fets de la història oblidats o manipulats o amagats. Per exemple, amb un dels seus treballs més profuns, que són els estudis sobre la guerra napoleònica, ell va obrir uns camins que en aquells moments estaven completament tancats. Hem tingut amb Carles Rahola un mestratge impagable d'un historiador que anava a fons, que anava als documents a trobar la matriu de les investigacions i que interpretava la història amb un humanisme que li era propi, extraordinari, que ha estat una lliçó per tots nosaltres. Per treballs com aquests, fores designat acadèmic corresponent de les Acadèmies de la Història de Madrid i de les Bones Lletres de Barcelona, vicepresident de la Comissió de Monuments Històrics i Artístics. Al mateix temps, inicies col·laboracions en diaris barcelonins. Les notícies. La publicitat. En revistes Il·lustració Catalana. D'ací d'allà. Revista de Catalunya. L'any 1931, amb la proclamació de la Segona República Espanyola i el 1932 amb el primer Estatut de Catalunya, s'inflamava la teva constant proclama de l'agermanament dels pobles hispànics, una república hispànica damunt la base de la igualtat d'aquests pobles que s'havien d'unir en una federació. Era un vell somni, un somni encara permanent. Quant d'ideal i quant de realitat hi entreveies! I l'autonomista, editat a l'empresa familiar, passava des d'ara a ser l'autonomista. La publicació era la sortida immediata dels teus pensaments, preocupacions i prioritats diàries, des de qüestions culturals fins a denúncies contra l'aixecament militar, passant per tota mena de qüestions socials, artístiques, educatives o històriques. El nostre deure de ciutadans d'un poble lliure és respectar i fer complir les lleis de la República. Abans d'implantar-les, en temps de la monarquia, no hi havia altra llei que el caprici del qui governava. L'arbitrarietat era el procediment normal de govern. Amb la República, el poble s'ha donat les seves lleis per la seva voluntat sobirana sense que cap poder aliè el coaccioni. I el compliment d'aquestes lleis és la primera condició de l'existència i estabilitat del nou règim. Elles són la garantia d'una justícia que és per a tots, per tal que no admet privilegis de cap mena. Malgrat el teu catalanisme, el federalisme i l'alineació de l'autonomista en la ideologia d'esquerres, mai no volgueres integrar-te en cap partit polític, cosa coherent amb el teu propòsit de lluitar per un món immediat millor, amb independència de cap ideologia política que pogués atribuir a la disciplina d'un partit allò que era resultat de la teva recerca personal, sincera i altruista. La teva filantropia sobreixia la ideologia de tot partit. La rebel·lió militar contra la República i la violència desfermada colpejà amb crueltat les teves expectatives. Potser t'havies pensat que ja no era possible una reculada del progrés humà? No us cregueu pas que la llibertat sigui com un do dels déus vingut del cel. La llibertat s'ha de mereixer i ha de ser conquerida dia per dia en un aspre aprenentatge. Sols una perfecta educació ciutadana podrà fer-nos plenament lliures. La llibertat no és el repòs, sinó la lluita. Un règim de llibertat pot ser instituït en unes hores d'exaltació fervorosa o de noble apassionament, però ha de ser consolidat després amb esforç i el treball de tots, des del més enlairat al més humil, des del qui actua en la ciutat més populosa fins al qui viu en el més humil llogarret.
el pensament polític de Carles Rahola està profundament impregnat dels ideals del republicanisme, dels ideals heretats directament de la Revolució Francesa, de llibertat, de justícia, d'igualtat, de fraternitat, i d'uns ideals molt propis de l'època que ell va viure i que en part s'han perdut i que hauríem de recuperar, que són els ideals del civisme. El pensament polític de Rahola és profundament cívic, basat en la pau, en la igualtat, en la convivència, en la cohesió social, basat en el predomini de la llibertat, i és un pensament d'arrel republicana i al mateix temps revisa des d'un punt de vista polític alguns aspectes de la història de la ciutat de Girona i intenta reivindicar i reclamar-se d'aquelles figures que havien patit o persecució o exili o mort fins i tot en defensa de les llibertats. Tot el segle XIX és reivindicat per Carles Rahola amb personatges que anaven i venien passant la frontera segons que hi hagués llibertat o no en el conjunt de la monarquia espanyola. Malgrat la decepció, el teu humanisme es posà al servei dels ciutadans més que abans encara. La teva acció salvà la vida de moltes persones que la follia col·lectiva volia empassar-se. El 1938, l'autonomista fou gairebé el sol mitjà de publicació de pocs articles d'opinió en què mostraves el neguit per la situació i l'esperança irrenunciable del triomf de la democràcia i de la llibertat per sobre de la barbària. Quin abast temporal degueres posar la teva esperança que amb tanta fermesa inflamaves. Alguns d'aquests articles hagueren de complir la tràgica servitud de ser proves contra la teva pròpia existència. A través d'ells teixiren la demostració d'una teva inversemblant conspiració de rebel·lia. Però contra què o contra qui podia haver conspirat una prosa humanista, idealista i erudita, farcida d'alts valors per a la convivència i l'enteniment dels pobles com la teva? Haver ajudat aquells que estaven en perill de mort era presentat en una lògica demencial com una demostració de la teva rebel·lia. La teva prosa, adreçada al consol i encoratjament de la teva pàtria, era igualment presentada com prova iniqua contra la teva abnegació i servei al proisme. Carles Rahola va ser fonamentalment un periodista. Va ser moltes coses, però bàsicament, en el fons de tot, hi havia un periodista, i la prova és que els seus treballs més seriosos i els seus llibres i els que li han donat més fama van ser posteriors a la seva activitat periodística i moltes vegades conseqüència de la seva activitat periodística. Ell va dir un dia, davant d'una assemblea de periodistes reunits a Girona, diu: jo des de la infantesa he viscut el periodisme i n'he conegut les joies i els dolors. Va escriure a l'Autonomista, el diari de la família, el diari del seu germà, més de 700 articles, i se suposa que pràcticament tots els editorials, vol dir que això és un volum de producció periodística molt important. Va ser periodista per l'estil. Ell va fugir sempre de l'estil eixut, de l'estil espès i complicat dels investigadors, dels historiadors, per apropar-se a la gent, un llenguatge planer, un llenguatge emotiu, un llenguatge colorista. La gent docta i la gent senzilla diu sovint que no hi ha res nou sota el sol. Certament, allí a la vora hi hagué lluites sagnants en altres èpoques. Després, amb motiu de les guerres civils, es sentien allí les descàrregues dels afusellaments. Avui, com hem dit, per imperatius indeclinables de la guerra, ha estat destruït el petit jardí. En aquell indret on jugaven plàcidament els infants, part de la població civil podrà refugiar-se com si fóssim en el temps de les cavernes contra el perill de bombardeig dels qui en llur follia de sang i destrucció atempten contra les nostres llibertats i contra la independència de la pàtria que no pot morir. Girona ja s'havia convertit en l'acotació geogràfica i humana a què tu dedicaves molta atenció, tant per qüestions històriques com ideològiques. Girona va acabar sent una de les teves raons de vida, Girona i la seva gent. També t'esmerçares en reculls d'antologies, proses i prosistes lligats intel·lectualment i sentimentalment amb tu i la teva ciutat.
Per una graonada immensa ascendim a la catedral de Santa Maria, escenari del feréstec campaner Josafat. Aquest indret dona una sensació de grandesa incomparable. La sensació augmenta encara pel fet de ser dins de la seu, amb la seva nau única. La noció del temps desapareix. Se sent passar com una ala invisible que dona una esgarrifança d'eternitat. I allà dalt dels negres murs, amb la llum cromada que es filtra pels finestrals i els rosetons, les imatges s'animen d'una vida divina. Una Girona de ponderació equilibrada surt de les teves paraules. Oficis, recursos, serveis, edificis. Una ciutat que creixia, venia de lluny i ara s'escolava cap a una desfeta de bombardeig, destrucció i mort amb què tu hi eres nuat del tot. Ens plau d'abocar la ciutat que s'haurà estès cap a Fornells, a banda i banda de la carretera de Barcelona i pel Pla de Salt, i haurà enclòs dintre del seu recinte les velles esglesioles rurals. Ni la desfeta republicana va fer trontollar la teva aposta per la sinceritat, la veritat i la bondat humanes. No t'adonaves que totes elles puaven en la teva insondable innocència? Jugaven a la fi en contra teu. No havies fet mai mal a ningú, creies i deies. Per què cal que me'n vagi de Girona? I no volgueres anar-te'n. Però no ho veies. La teva era aquella antiga lluita, elemental i eterna, la del bé contra el mal. Havies fet una aposta i el teu sacrifici n'havia de ser corol·lari i testimoni. De la manera més infame i desfigurada, totes les teves accions d'ajut a altres persones durant la guerra, així com els teus escrits apel·lant la pau, la germanor dels pobles, el respecte envers les persones, la cultura i la llengua, eren aportades com una demostració de militància política perversa, marxista, separatista i perillosa per aquell règim sanguinari que de manera obsessiva ho mostrava tot com una prova palesa de la teva suposada influència i poder polític. Des de la presó i a l'espera del silenci esbornador, definitiu a què et llançava aquella humanitat infame, sense cap vincle amb tot allò que tant vares estimar, esgarrapaves pedaços de paper, aprofitant-los per escriure un comiat amarat de serenor i també de perplexitat i potser decepció. Com podia la teva indeclinable devoció a Catalunya i a Girona produir, a la fi, una rèplica ferotge com aquella? Me'n vaig vers el més enllà, tranquil i serè, en virtut d'una sentència absolutament injusta. Me'n vaig vers la llum eterna, però sento la recança infinita de deixar-vos. No us desoleu pas. Estimeu-vos com sempre ens hem estimat tots. Que algú reculli, ara o més tard, el millor de la meva obra. Tots vosaltres sabeu amb quin fervor l'he feta dia per dia, hora per hora, minut per minut. No crec deixar cap enemic en aquesta terra, en la dolça Catalunya que he estimat tant, en aquesta Girona dels meus amors, ni tampoc fora d'ella. Que el meu record us enforteixi i no us faci defallir mai. El 15 de març de 1939, el coronel governador militar de Girona estampava la rúbrica de la teva condemna a mort. Confirmava la decisió del Consell de Guerra Sumaríssim número 3 de la ciutat en aquell sinistre tercer any triomfal, la decisió d'un judici carregat d'odi i mancat de garanties. Els rebel·lats projectaven amb tu la seva sedició. Els calia afusellar-te. Així ho disposaren, així s'acomplí. No ens calen els seus noms. Recordarem i direm només el teu. Carles Rahola Llorenç.